Se Vende és un joc de cartes bastant senzill i ràpid de jugar que consisteix bàsicament en comprar i vendre propietats, tot això utilitzant sobretot una mecànica de subhastes. Com es juga? Molt senzill. Tenim una baralla de cartes de propietats, com podeu veure aquí, propietats de diversos tipus. Sí? Es treuen tantes cartes com jugadors hi hagin a la partida, en aquest cas seria una partida de 4 jugadors. Es posen tantes cartes a subhastar com jugadors i els jugadors tenen una sèrie de monedes, de diners per jugar. Molt bé. Un jugador, el jugador inicial, comença a pujar i es puja sempre per la carta de valor més alt. I ell decideix dir quants diners vol pujar. Per exemple, 2.000. El jugador de la seva esquerra ha de decidir si vol pujar i per això ha de superar la puja que ha fet el jugador anterior o si vol passar. Quan un jugador decideix passar, el que fa és quedar-se amb la carta de menys valor. Si el jugador de l'esquerra decidís no pujar per la carta de 22, com que és el primer jugador en passar, obligatòriament s'hauria de quedar amb la carta de menys valor de les que hi ha damunt de la taula. En aquest cas es quedaria amb la carta de l'1. Si decideix augmentar la puja, i així van passant els altres jugadors i segueix pujant més i més, en el jugador que passi es quedarà la següent carta de menys valor, en aquest cas la carta número 11, es quedarà la meitat dels diners que havia pujat arrodonint cap a baix. El jugador que guanya la carta més alta, és a dir, quan els altres jugadors ja han passat, el jugador que queda guanya la carta més alta i paga íntegrament tots els diners per a aquella carta. Una vegada s'han subhastat totes les propietats, comença la segona fase, que és la fase de venda. Es treuen cartes de xecs, com aquest, tant xecs com jugadors hi han, i aquesta fase és similar, però aquí es juga amb cartes amagades. Els jugadors escolliran, de la seva mà de cartes que tenen comprades, escolliran una carta, la que ells vulguin, i la posaran boca avall. Quan tots els jugadors hagin jugat una carta, aquesta carta es revela i el jugador que hagi jugat la propietat de més valor s'emportarà el xec de la taula de més valor. En aquest cas seria aquest, el de 3.000 euros. Sí? El que hagi jugat la segona carta de més valor s'emportaria el segon xec de més valor i així successivament. Una vegada s'han gastat tots els xecs, per tant s'han venut totes les propietats, es compta els diners dels xecs i de les monedes que hagin pogut sobrar i qui tingui més diners guanya. Així de senzill. És un joc que les partides duren uns 15 minuts, és super ràpid, senzill, però és divertit i té aquesta mecànica de aviam fins a on em jugo els calés a la primera ronda, perquè si em gasto totes les monedes molt ràpid per guanyar propietats de molt valor, potser després m'he d'anar menjant la merda. I al mateix temps, una vegada surten els xecs, clar, jo he de jugar una propietat, jo vull intentar aconseguir els xecs més elevats, però jo no sé si els altres jugaran una propietat de valor baix o de valor alt. Potser gasto una propietat molt bona i resulta que els altres juguen propietats de baix nivell i per tant he malgastat una propietat molt bona per aconseguir un xec. Sí? Per tant té una mica aquesta cosa de aviam has de deduir què faran els altres o interpretar què faran els altres i aviam fins a on apostes tu, no? Molt bé, doncs ja està. Aquest ha estat el joc Se Vende.